Hola, bon dia a tothom en esta roda de premsa inusual, esta roda de premsa excepcional que avui portem a terme en este nou format de connexió en directe per Ràdio Ràpita, de connexió en directe per les xarxes socials de l'Ajuntament, en aquest cas pel Facebook, i que també després serà distribuïda a tots els mitjans de comunicació de les Terres de l'Ebre. Entenem que és necessari fer aquestes comunicacions, en aquest cas esta roda de premsa especial i extraordinària, perquè la situació és extraordinària, la situació és complexa i entenc que com a màxim responsable de la Ràpita i alcalde del nostre poble és bo que pugui dirigir-me a la ciutadania per a aclarir tots aquells aspectes, per a informar de totes aquelles mesures que anem prenent i que tota la ciutadania ha de conèixer de primera mà. Com no pot ser d'una altra manera, voldria començar aquesta roda de premsa agraint molt sincerament a tota la gent que està fent un esforç brutal per a poder contindre esta epidèmia i per a poder, diguéssim, minoritzar aquelles problemàtiques que podíem tindre. Primerament voldria fer un agraïment a tots els rapitencs i rapitenques en general i molt especialment a tota aquella gent que està demostrant el seu compromís, que està demostrant la seva fortalesa. És imprescindible que mantinguéssim aquest compromís en la col·lectivitat, és a dir, aquests esforços individuals que fem cada un han de ser en benefici de tots, i és per això que faig aquest agraïment a tots els rapitencs i rapitenques, i també un agraïment molt especial a tots els sanitaris, a tot l'equip i a tot el personal sanitari, que de fet ells són els veritables herois en aquests moments. Ells són els que estan portant a terme totes les tasques mèdiques i sanitàries per a frenar en la mesura del possible esta epidèmia, i sí que voldria tenir un agraïment especial a tot el personal sanitari, evidentment del CAP de la Ràpita i també de l'Hospital de Tortosa, del Verge la Cinta. En definitiva, un agraïment a tots els equips sanitaris. També un agraïment als cuidadors i cuidadores dels diferents centres d'atenció a la gent gran, que malauradament és la gent que més risc està patint per aquest coronavirus, a tots els professionals dels serveis socials, com no pot ser que ens oblidéssim de tots els treballadors i treballadores que continuen al seu lloc de treball, des dels supermercats, als establiments comercials que encara poden estar oberts perquè estan donant un servei a la societat, també a tots els transportistes que estan continuant la seva feina dia a dia perquè els diferents supermercats i comerços i farmàcies continuem tenint productes. En definitiva, a tots aquells treballadors que estan donant aquests serveis essencials que la societat necessitem per a continuar subsistint. I finalment, com no pot ser de cap altra manera, voldria fer un agraïment també a tots els empleats públics, a tots els servidors públics, a tots els cossos de seguretat i d'emergències que estan treballant dia a dia per a donar tots aquells serveis que la societat necessitem, especialment a tota la gent del nostre Ajuntament, a la policia local, a la brigada, a tots els funcionaris que continuen tirant endavant les seues obligacions. Hem de tenir en compte que tiren endavant les seues obligacions en una situació extraordinària i una situació excepcional, una situació que ens va portar ahir, diumenge 15 de març, en una reunió telemàtica que vam fer els membres de la comissió de seguiment de la crisi del coronavirus aquí a la Ràpita, ens va portar a prendre un seguit de decisions que jo este matí he decretat en un decret d'alcaldia i que per això estic aquí a l'Ajuntament de la Ràpita, a la Casa de la Vila, i que molt probablement serà l'últim moment que faci una compareixença presencial aquí a l'Ajuntament, perquè com
com hauríem de fer tots i com hem de fer tots, menys aquelles persones que abans nombràvem que estan fent aquests serveis essencials, tothom ens hem de quedar a casa, tothom ens hem de confinar a casa, perquè és la millor medicina per a frenar el coronavirus. Com vos dia, i passo a explicar-vos el conjunt de mesures que hem acordat i he decretat este matí per a fer front a les últimes indicacions de les administracions competents, i intentaré resumir-ho i esquematitzar-ho molt perquè la gent tingui molt clar la informació. Queda suspesa tota atenció presencial a l'Ajuntament de la Ràpita, exceptuant de l'Oficina Municipal d'Atenció Ciutadana, que reduirà el seu horari, i tota l'atenció passa a prestar-se de forma telemàtica, de forma telefònica. Això sí, la brigada municipal i la policia local seguiran donant el servei necessari de manera presencial per a garantir el compliment de les diferents mesures sanitàries i restriccions que s'han decretat a partir de l'estat d'alarma, i hi ha un seguit de serveis mínims i essencials que tindran un mínim presencial aquí a l'Ajuntament, perquè entenem que l'Ajuntament no ha de parar del tot la seva activitat, com per exemple, i és una de les prioritats del govern municipal des del primer moment que va començar aquesta crisi, en què els pagaments que l'Ajuntament ha de fer als seus proveïdors no s'aturen, no es frenen i es portin a terme de la mateixa manera. Això sí, a part d'aquesta restricció horària i d'aquesta potenciació del teletreball, de l'assistència tant telefònica com telemàtica, l'Ajuntament de la Ràpita també ajornem les reunions de tots els òrgans col·legiats, és a dir, del ple, de la Junta de Portaveus, de la Junta de Govern, queden ajornades, queden aturades. Entenem que el millor és aturar l'activitat política de l'Ajuntament, l'activitat política presencial en aquests òrgans. Això no lleva que de manera constant tant els membres del govern com també amb els membres de l'oposició, jo mateix he estat en contacte permanent amb ells, informant i valorant conjuntament les mesures que es van implementant. Dit això, voldria remarcar dues mesures que l'Ajuntament, que el govern municipal ha posat en funcionament avui mateix. Una és un servei especial d'atenció a les persones vulnerables davant d'aquesta crisi del coronavirus, un servei que bàsicament el que consisteix és que l'Ajuntament de la Ràpita està al costat d'aquelles persones vulnerables, i és per això que creem un servei coordinat des del personal de serveis socials de l'Ajuntament de la Ràpita, i un servei que precisament el que busca és que aquestes persones en factors de risc, aquestes persones majors de 65 anys o en alguna problemàtica mèdica, tinguen garantit el servei de subministrament de productes farmacèutics, d'aliments, i és per això que l'Ajuntament de la Ràpita creem un servei especial d'atenció a les persones vulnerables, un servei que s'articula en una trucada al telèfon 637 589 289, 637 589 289, i a partir d'una trucada en aquest telèfon l'Ajuntament de la Ràpita activa aquest servei especial coordinat des de la Regidoria de Polítiques Socials, i es facilita i fem, diguéssim, les gestions pertinents per a que les persones vulnerables puguen rebre al seu domicili ja sigui la seva compra d'aliments o ja sigui també els seus productes farmacèutics. També este servei coordina l'atenció psicològica. Estem davant d'una situació excepcional, estem davant d'una crisi important, i és per això que entenem que també l'Ajuntament de la Ràpita oferim, en aquest cas, un equip professional de psicòlegs que de manera voluntària s'han posat a disposició de l'Ajuntament de la Ràpita, s'han posat a disposició dels rapitencs i rapitenques per a donar aquest assessorament psicològic en el cas que sigui necessari. Com vos dia, dos serveis, un és aquestes mesures socials i l'altre són mesures econòmiques. És per això que avui també hem decidit el fet de
crear tot un paquet de mesures econòmiques que anirem implementant, perquè com vos podeu imaginar les coses també s'han d'estudiar i administrativament s'han d'articular, però sí que ja està, diguéssim, la decisió presa en fer un ajornament i ampliació dels terminis per a fer el pagament dels tributs municipals. Impostos i taxes municipals, s'ajornarà el seu cobrament i la gent tindrà més temps per a poder fer front a aquests pagaments, ja pugui ser la contribució, els guals, les bessures, l'impost de vehicles. Entenem que en la mesura del possible i modestament l'Ajuntament hem d'intentar donar una mica d'oxigen econòmic a les famílies del nostre poble, i per això el que fem és ajornar tot el cobrament dels tributs municipals i fem un paquet de descomptes, de bonificacions, d'anul·lacions en taxes com pugui ser, per exemple, l'ocupació de via pública per a tots els comerços que com a conseqüència dels decrets de mesures han tingut que parar la seva activitat, descomptes també proporcionals amb la quota de la piscina, amb el mercadillo, en definitiva tot un paquet de mesures que el que busquen és reduir la pressió fiscal, la pressió econòmica a les famílies, que en aquests moments tots som conscients de que les realitats familiars econòmiques són molt complicades. Per tant, demano als rapitencs i rapitenques bàsicament dues coses. U, que tothom se quede a casa. És imprescindible que en la mesura del possible, i hem de tenir en compte que probablement el Real Decret de l'estat d'alarma, és a dir, el Real Decret que el govern espanyol va aprovar, no és del tot contundent. Entenem des de l'Ajuntament de la Ràpita que hauria de ser més contundent i sobretot hauria de ser més clar. Però tenim el que tenim i davant d'aquesta situació el que hem de fer és la màxima responsabilitat per part dels rapitencs i rapitenques. Demano, per favor, a tots els rapitencs i rapitenques que en la mesura del possible se queden a casa, que en la mesura del possible, si han de sortir per a fer alguna gestió, d'anar al seu lloc de treball, d'anar a la farmàcia, d'anar a comprar al supermercat, això es pot fer i això se podrà continuar fent. Però una vegada tinguéssim fet aquesta gestió, tornem cap a casa, confinem-nos a casa, disfrutem de la família, prenem-nos un calma, prenem-nos-ho en paciència. És qüestió de que els esforços individuals que fem tots aniran en benefici de la col·lectivitat i és per això que tots ens hem de quedar a casa. I com vos dia, demanava dues coses, una és quedar-nos a casa i l'altra és tindre una actitud responsable pel que fa referència a la gestió de la informació. Evitem publicar i fer córrer bulos, notícies falses i notícies descontextualitzades. És importantíssim que exclusivament ens informéssim pels canals oficials. L'Ajuntament de la Ràpita està fent, com no pot ser de cap altra manera, està fent un seguiment al minut de la situació i de la crisi del coronavirus. És per això que Ràdio Ràpita a partir d'avui també inicia emissions especials, emissions que el personal de Ràdio Ràpita també estirà treballant des de casa i de manera telemàtica portarem a terme una programació especial que es basarà en butlletins informatius cada hora i un informatiu especial al migdia, a part d'acompanyar recordatoris constants de missatges oficials de contenció del coronavirus. Per tant, tant Ràdio Ràpita com les xarxes socials de l'Ajuntament de la Ràpita han fet un desplegament especial del seguiment del coronavirus. De fet, la pàgina web de l'Ajuntament de la Ràpita té un apartat exclusiu de seguiment del coronavirus on podem trobar tota la informació i on podem trobar totes les mesures i totes les indicacions que hem de seguir tots i totes i mesures i indicacions recollides d'institucions oficials. Per tant, informem-nos en canals oficials, ja sigui l'Ajuntament, Ràdio Ràpita, la Generalitat de Catalunya, sobretot molt atents a totes les indicacions que fa Protecció Civil de la Generalitat de Catalunya i el CatSalut, és a dir, el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Estem atents a aquestes informacions oficials, fem circular en la mesura del possible totes les informacions oficials i evitem la circulació de bulos, de notícies falses que l'únic que fan és complicar encara més la gestió d'esta crisi. Insistixo en esta petició als rapitencs i rapitenques. Quedem-nos a casa, tothom, en la mesura del possible,
i informem-nos d'aquells canals oficials. Estic segur que, com hem fet moltíssimes altres vegades, els rapitencs i rapitenques demostrarem el nostre compromís en la societat, demostrarem la nostra maduresa davant de les crisis. N'han passat d'altres, n'han passat de complexes, de molt complexes, possiblement no tan complexes com l'epidèmia del coronavirus que estem vivint, però estic convençut que junts ho aconseguirem. Un exemple el vam tenir ahir. Les dades que la policia local ahir la nit em facilitava portaven a un compliment d'aquestes mesures en un percentatge molt elevat. Per tant, és un orgull per a mi com a alcalde de la Ràpita rebre aquestes dades de compliment de les mesures restrictives, mesures que són complexes, mesures que són difícils d'acceptar, diguéssim, però us asseguro que l'única manera que tenim de reduir aquesta curva del coronavirus i evitar saturar el sistema sanitari català i en aquest cas el sistema sanitari del nostre poble i del nostre territori és en aquestes actituds de responsabilitat. I hem de mantenir la calma perquè estem convençuts que estem al principi de la crisi del coronavirus, és a dir, ens venen unes quantes setmanes complicades, molt probablement no estem parlant de dies, sinó que estem parlant de setmanes, molt probablement tindrem més casos de coronavirus a la Ràpita, molt probablement tots o pràcticament tots tindrem casos de coronavirus molt pròxims a nosaltres, però davant d'aquesta situació és quan més hem de mantenir la calma, hem de tindre en compte que la problemàtica mèdica, és a dir, la problemàtica de salut, la tenim sobretot en aquests perfils de risc, en aquestes persones amb patologies, aquestes persones més grans. Aquestes persones són les que entre tots hem de cuidar més i hem de tenir aquesta atenció especial perquè aquí sí que hi ha un problema mèdic, aquí sí que hi ha un problema de salut i hem d'evitar tenir males notícies mèdiques respecte a aquestes persones de risc. La resta de gent, molt probablement, si ens toca acabar passant el coronavirus, seran en afectacions lleus i el més important és que davant d'aquesta situació escoltéssim a les fonts oficials, actuéssim en calma i actuéssim en responsabilitat. Moltes gràcies a tots i a totes i ara passaria la paraula al cap de premsa de l'Ajuntament, Dani Sainz, per si hi ha alguna pregunta dels mitjans de comunicació. Bon dia, alcalde. Des del diari Aguaita, Sofia Cabanes pregunta: quin ha estat el seguiment de l'estat d'alarma a la població fins ara? La policia local ha hagut d'advertir o multar persones que no han complit? Quantes multes? De moment, com vos dia abans, la veritat és que és una satisfacció i és un orgull el compliment que està fent la gent de la Ràpita, els rapitencs i rapitenques, els empresaris del nostre poble. Com no pot ser de cap altra manera, les primeres hores la policia local el que va fer i el que està fent és recordar i informar de les mesures. Hem de tenir en compte que moltes d'aquestes mesures han entrat en vigor d'allà per allà, és a dir, el decret de tancament de bars i restaurants el va aprovar la Generalitat de Catalunya el divendres a les 12 de la nit, el decret d'estat d'alarma del govern espanyol el va aprovar i entrar en vigor ahir diumenge a les 12 de la nit. Per tant, són mesures molt recents, són mesures que tothom està intentant informar-se i està preguntant allò que no entenen, i per part de la policia local el que està fent és fer un seguiment del compliment d'aquestes mesures i en algun cas que no estaven informats de les mesures s'han anat informant i la veritat és que és molt d'agrair el compromís i la seriositat dels rapitencs i rapitenques de les empreses del nostre poble en el seguiment de les mesures que s'estan portant a terme. Segona pregunta de la Guaita. S'ha registrat a la Ràpita l'arribada de molta gent de segones residències que han vingut a passar el coronavirus aquí? La veritat és que no tenim aquestes dades, podem tindre, diguéssim, suposicions a partir del veïnatge que té cada un, però jo crec que l'important és fer aquesta crida a la responsabilitat, és a dir, si algú pel motiu que sigués, durant els dies que hi havia crisi però que encara no hi havia mesures restrictives de moviments, ha vingut a la Ràpita a passar uns dies, el que sí que els ho demano, com demano a tots els rapitencs i rapitenques, és que facin un seguiment i un compliment escrupolós
de totes les mesures de contenció del coronavirus que les diferents administracions estem aplicant. És una responsabilitat individual que tindrà beneficis col·lectius i, per tant, tots a una ho hem de fer. Des de Radio Ràpita, Sílvia Berguis, ja que no pot estar aquí en aquesta sala de plens, ens va arribar dos preguntes. Es contempla la possibilitat d'aplicar algunes mesures fiscals o de rebaixes d'impostos municipals atenent a l'afectació econòmica que aquesta crisi sanitària tindrà en empreses del poble i particulars? Sí, de fet el govern municipal este mateix matí ha decidit tot un paquet de mesures que el que busquen és donar una mica d'oxigen econòmic a la societat rapitenca, i és per això que el que farem és un ajornament i un aplaçament, un allargament dels terminis per a fer front davant dels tributs municipals, impostos com el de la contribució o de l'impost de vehicles o taxes com els guals o les bessures. Donarem, diguéssim, congelarem este cobrament i s'ajornarà per a quan tinguéssim una situació més estable. També el que farem serà un paquet de mesures de descomptes, de bonificacions, de reduccions proporcionals en taxes com l'ocupació de la via pública comercial o la piscina o el mercadillo dels dissabtes. És a dir, tot un conjunt de mesures que el que busca és intentar minimitzar les problemàtiques econòmiques que l'epidèmia del coronavirus acabarà generant a moltes famílies rapitenques. I ja per última pregunta de Radio Ràpita. Quan es torna a reunir la comissió de seguiment i quin tipus de coordinació té amb institucions superiors per tal de saber en tot moment com actuar? La comissió de seguiment estem connectats de manera telemàtica de manera constant, i és per això que anem analitzant la situació i prenent decisions de manera constant tal com va evolucionant l'epidèmia del coronavirus i tal com anem rebent totes les indicacions que ens fan la resta d'institucions i la resta d'organismes. I sí que és veritat que de manera telemàtica, com vam fer ahir a la tarda i nit, vam fer una connexió telemàtica per acabar prenent les decisions, concretar les decisions que este matí s'ha fet el decret d'alcaldia. I respecte a la resta d'institucions, la connexió és constant també, és d'agrair diguéssim la coordinació i la cooperació que està hi havent entre les diferents institucions catalanes, ja sigui entre diferents ajuntaments com ja sigui també entre Ajuntament